Doncs comencem. Bon dia a tots i totes. Com us vaig dir l'altre dia, avui farem una classe una mica especial perquè tenim un convidat, que és el Miquel Maria Gibert. Aquesta activitat que farem la fem en relació amb l'assignatura que estem fent, la teoria i pràctica de la literatura comparada. Aleshores, us demano que prengueu apunts perquè recuperarem una mica el que ens expliqui el dimecres, d'acord? I dir-vos que aquesta activitat també la fem amb el Centre de Recerca en Arts Escèniques de l'Autònoma. Aquesta activitat forma part del cicle de recerca sènior en què convidem, diguem-ne, els membres sèniors del grup de recerca a explicar quina ha sigut la seva trajectòria acadèmica i també, sobretot, com que vosaltres esteu en el moment d'escollir el tema de TFG, doncs quines podrien ser potencialment les línies de recerca que encara queden per cobrir, en el cas del Miquel Maria, i que us podrien interessar. Aleshores, el presento breument. Ell és exprofessor titular de literatura catalana a la Universitat Pompeu Fabra, és autor de l'estudi al teatre de Joan Oliver, publicat a les publicacions de l'Institut del Teatre l'any 98, coeditor literari del Debat Teatre a la Catalunya, antologia de textos de teoria i crítica dramàtiques del segle XIX, i també ha publicat edicions de textos teatrals de Manuel Angelon, Josep Maria de Sagarra i Joan Oliver. Aleshores, ara deixarem que ell faci la seva ponència, que durarà uns 40-45 minuts, i després doncs, tindrà l'oportunitat de fer-li preguntes, i si no, doncs, jo ja li faré alguna pregunta, així que quan vulguis. I moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Em senteu bé? Sí? Moltes gràcies, Andrea, per aquesta presentació i sobretot per haver-me convidat en aquesta sessió. De veritat que és per mi un motiu d'alegria perquè em vaig jubilar ara fa 3 anys i en aquests 3 anys no he fet ni una sola conferència ni una sola classe i la veritat és que ho he trobat a faltar. Eren molts anys, més de 40, de docència a la universitat. I, esclar, de sobte, d'un dia per l'altre, com que dius, et quedes sense classes. I la veritat és que altres coses no les he notat a faltar. Sobretot no he notat a faltar la burocràcia, però les classes sí. Ara ja m'hi he fet, òbviament, perquè si no m'hi hagués acostumat en 3 anys ja no sé què havia de fer. Però encara és una cosa que quan se'm va proposar ho vaig considerar un honor i un estímul perquè encara m'agrada fer classe o fer sessions, diguem-ne, entre la classe i l'orientació, que per mi ja dic que és una alegria i un estímul. Bé, us parlaré aquí, diguem-ne, de les línies generals de la meva investigació quan estàvem en actiu, que ara encara, en aquest sentit, continuen endavant. A veure, tot i que havia fet coses abans de la tesi doctoral, en la tesi doctoral va ser, per mi, fonamental en la mateixa tesi, però encara més per una altra cosa. Pel que vaig aprendre a través de la tesi. Això encara va ser, per mi, més important que la tesi i la investigació concreta de la tesi. Us diré una cosa. La meva tesi, en principi, no havia de ser el tema, el teatre de Joan Oliver, que és un autor del segle XX, història de la literatura catalana, que com a poeta, sobretot va ser conegut com a poeta i com a poeta, sobretot, signava amb el pseudònim de Pere Quart. Aquest va ser un tema afegit, perquè la meva idea original era dedicar-me a una tesi de conjunt sobre la gran producció teatral de Josep Maria de Sagarra. La persona que vaig contactar per dirigir-me a la tesi, que un professor de la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Filologia, on jo vaig estudiar, Enric Gallent, que ara també ja està naturalment jubilat, em va desaconsellar el tema per una qüestió. Em va dir que en aquell moment era molt difícil obtenir l'ajut de la família per tirar endavant la tesi i de la manera que ell tenia pensat com a director d'enfocar-la, i jo ho vaig assumir, era fonamental poder accedir a documentació de l'arxiu personal
de Josep Maria de Sagarra. En vista d'això, el doctor Gallén em va proposar dos temes alternatius. Un, la teoria teatral del noucentisme, i l'altre, el teatre tradicional, Joan Oliver. I en aquell moment em vaig decantar pel teatre de Joan Oliver perquè m'interessava especialment fer l'estudi de conjunt d'un autor, a fons. En un principi, t'hem de dir una altra cosa, que potser no és gaire recomanable, però jo la vaig fer i va sortir bé. S'ha de dir que potser va sortir bé per casualitat i no ho recomanaria a ningú, però ho vaig fer. I per tant vol dir que potser tampoc no ens hi hem de negar del tot. A veure, s'ha de fer una tesi o fins i tot un treball, de fi de grau o un treball de màster sobre un tema que no interessi o un tema que interessi relativament o no del tot. Jo no puc dir que no m'interessés, però no era el tema que més m'interessava, perquè el tema que més m'interessava era el teatre de Josep Maria de Sagarra. I, de tota manera, ho vaig fer i em va semblar un tema que podia atacar, tot i que la proposta en ella mateixa no era de la meva màxima prioritat. Va anar bé. En el meu cas, em vaig reconèixer en la feina que feia. Vaig reconèixer, em sembla, que va estar a fons l'autor, en l'aspecte com a poeta, ja potser el coneixia, però vaig aprofundir. I després el vaig conèixer com a narrador i, sobretot, com a autor teatral i com a traductor de teatre al català. A veure, en aquesta, diguem-ne, tesi doctoral, vaig aplicar un mètode que després el que he aplicat bàsicament a tota la recerca posterior, que és un mètode que en podríem dir mixt. La base és clarament positivista. Per tant, és a dir, la idea és disposar de la màxima documentació el més exacte possible en quant a anys, períodes, etc. I a partir d'aquesta documentació, de l'elaboració d'aquesta documentació, arribar en un segon estadi a construir una, diguem-ne, un treball de recerca, investigador de caràcter interpretatiu. Aquesta interpretació, per tant, un treball de caràcter analític, interpretatiu, per dir-ho així, en el meu cas, acostuma a partir, sempre que això sigui possible, perquè no és sempre possible, d'una labor a partir dels símbols i dels mites. Símbols i mites. A través dels símbols i els mites, arribar a la qüestió ideològica, a la realitat ideològica de l'autor, del període, del que sigui. I a través de la ideologia, arribar a les relacions de poder. I en les relacions de poder, no només centrar-se en la qüestió, diguem-ne, del poder polític, sinó del poder sociocultural i també d'una altra cosa, que potser és més delicada, segons com, perquè potser segons com és més difícil de veure, que és el poder passional. Per tant, en aquest sentit, el sexe i tot allò que va relacionat amb el sexe, les passions més marcades per la sexualitat. Hi ha obres
de qualsevol mena, narratives, poètiques, teatrals, en el meu cas teatrals, que es presten més a partir dels símbols i dels mites. A veure, si vosaltres feu un estudi sobre, que us diria jo, no sé, l'Antígona de Noël en francès, o el context shakespearià, és clar que podeu partir de símbols i de mites, tal com voldreu, però d'altres autors potser contemporanis costarà més. Si no és possible partir de símbols i mites, s'ha de buscar una alternativa que serveixi com a punt de partida. Hi ha textos teatrals, per exemple, en què pràcticament es pot partir de la ideologia. O textos també que, alternativament, es pot partir a través dels costums, etc. Jo he donat sempre preferència als símbols i als mites. Quan no ha estat possible, alternativa. A veure, en el que he fet, i distingeixo quatre grans, diguem-ne, submodels. Ara us acabo de definir el model general. Quatre submodels. Primer, que és el que correspondria a la tesi, estudi d'autor o recerca d'autor. Així, en general. Això vol dir realment un estudi global. Però també vull remarcar una cosa. L'estudi global no vol dir que s'acaba en l'autor. Tot i que el nom que he donat pot fer pensar en això, no s'acaba en l'autor. L'autor es col·loca en una tradició tan pròpia, immediata com general. I això s'ha de conèixer. I és aquí on volia anar. Quan he dit que per mi la tesi va ser tant o més interessant l'autor en ell mateix, com a productor teatral, que com tot allò que vaig conèixer a l'entorn d'ell i que em va introduir en altres camps. Per exemple, en el cas de Joan Oliver, en el teatre francès, i en concret, en una forma característica del teatre francès, que encara hi ha conseqüències, encara hi ha coses que arriben a l'actualitat, però que va tenir l'època d'or entre 1850-1950, que és el Teatre de Boulevard. El Teatre de Boulevard. En d'altres països, per exemple, a Anglaterra o a Bretanya, hi ha algun tipus de teatre que s'hi assembla, que té punts de contacte, però que no és exactament el Teatre de Boulevard francès. Jo ja us dic que ara no puc entrar naturalment a explicar què és el Teatre de Boulevard. És una forma del teatre burgès amb unes característiques que en realitat venen de la comèdia clàssica antiga. En alguns casos, de la comèdia clàssica grega. I que a través de la història van canviant, mutant, fins a arribar al segle XIX. Per exemple, passen a través de Molière. I arriben fins al segle XIX. A cristal·litzar en aquesta fórmula exitosa, molt exitosa, a l'Europa de l'època, que és el Teatre de Boulevard i que a partir d'aquí es va difondre d'altres països. Per exemple, en el Teatre Castellà hi ha poc teatre. El que seria el Teatre de Boulevard, en el Teatre Castellà, n'hi ha relativament poc. I a més, en el Teatre Castellà no es diu Teatre de Boulevard. Té uns components propis i conegut amb el nom d'Alta Comèdia. Alta Comèdia. En el Teatre Català sí que s'ha conservat exactament Teatre de Boulevard amb algun component propi, però molt cenyit al teatre francès. Trobaríem una cosa també paral·lela a Itàlia. A Anglaterra també, però el que seria l'equivalent al Teatre de Boulevard francès a Anglaterra, la Gran Bretanya, no té a veure directament amb el Teatre de Boulevard, té una altra tradició. I d'aquí passa a Amèrica i a Hollywood. Això s'ha de tenir també realment en compte, perquè si us informeu sobre el Teatre de Boulevard,
ja aneu a veure determinades pel·lícules de Hollywood dels anys 40 i 50, i diu, mireu, Teatre Boulevard, hi ha alguna cosa. A vegades és obres franceses adaptades a Hollywood al cinema, i de vegades per via anglesa, obres angleses semblants adaptades. Per tant, com a text teatral, com a realitat teatral, directament, en teatre, doncs va tenir un gran èxit, però indirectament a través del cinema de Hollywood. Les comèdies, no sé, de Gargoyles, per aquí, no? I altres grans, diguem, actors del cinema clàssic de Hollywood, en trobareu molts, moltes vegades ja es diu, no? Tal comèdia, a partir de tal. Per exemple, ara em ve al cap una obra de Hollywood que s'ha fet diverses vegades, que és Pigmalió. Pigmalió té com a base una obra del mateix títol, de George Bernard Shaw, que és un dels grans autors de la comèdia britànica, més propera al Teatre de Boulevard, sobretot. De què va Pigmalió? Pigmalió és una modernització d'un mite clàssic. Pigmalió és un escultor que esculpeix una figura d'una noia tan perfecta que només li falta la vida. Hi ha un moment que pren vida. I aquesta noia, diguem-ne, escultural, en tots els sentits que pren vida, acaba matant el seu autor. Això és el mite clàssic. A partir d'aquí, el mite, diguem-ne, treballant modernament, a partir de la noia d'extracció social baixa, que un professor comença amb ella un treball de poliment a través del llenguatge. Aquesta noia s'acaba enamorant del professor i l'obra, diguem-ne, d'alguna manera acaba a Hollywood, d'una manera, diguem-ne, dolça. Però en la versió de Bernard Shaw, agredolça, perquè la continuïtat de la relació es veu molt amenaçada al futur mateix de la noia. Per tant, és molt ambigu. No l'acaba matant el seu creador, per dir-ho d'alguna manera, però el posa en perill. Està molt bé, l'obra de Bernard Shaw és una veritable meravella. Hollywood, des del meu punt de vista, va fer una feina realment brillant. Però en edulcorar al final va fer perdre substància, perquè es va buscar una sortida més fàcil, més digerible. I després també, al llarg del desenvolupament de la pel·lícula, alguns llocs eren aprimats per no fer-los tan complexos, perquè el diàleg teatral, i això és molt típic del Boulevard i també d'aquest tipus de comèdia anglesa, el Teatre Boulevard és molt, acostuma a ser sempre molt picat, amb una dialèctica d'enfrontament que és continu, és, per altra banda, profundament revelador i, per tant, ha de ser dens. Encara que de vegades sembla frívol, que això és molt difícil de fer. Els diàlegs, des d'ara, us poden pensar, podeu pensar, són frívols. La gràcia d'aquests diàlegs és que tenen l'aparença frívola. Però si deixeu de banda d'alguna manera l'humor, veureu que no són ni de bon tros tan frívols. És un teatre, per dir-ho així, de subtileses, d'afrontaments subtils, però a vegades radicals, i en alguns casos nihilistes. Per exemple, si mireu l'Antígona de Nobile, que és una versió de l'obra clàssica Antígona, de Sòfocles, en comparació amb Sòfocles, l'Antígona de Nobile, que respon també al plantejament del Boulevard, és una Antígona molt més ambigua, en què la lluita, la tensió entre el bé i el mal és més dubtosa i que, en alguns aspectes, inquieta més que la de Sòfocles. La de Sòfocles podríem dir que és més tràgica. La de Nobile és més ambigua, encara que, en el fons, jo no m'atreviria a dir que no sigui tan tràgica, malgrat les aparences, com la de Sòfocles.
Com vaig plantejar la tesi? Bé, a veure, també diré una cosa. En part la vaig plantejar, però en part, si no hagués estat pel professor Gallen, que em va guiar, probablement no me n'hauria sortit com em van sortir, i ara diré per què. La primera part de la tesi era un estat de la qüestió. Què vol dir l'estat de la qüestió? Fins al moment que jo em poso a fer la tesi, què s'ha dit de Joan Oliver com a autor teatral? Això vol dir mirar què s'ha dit del seu teatre estrenat o fins i tot peces que no han estat estrenades però que se n'ha parlat perquè se la tenia una fama i un prestigi com a poeta. I llavors, a vegades indirectament se'n parlava. Material des del qual partir. En primer lloc, la seva, és a dir, els diaris. I en segon lloc, les revistes literàries. Des de l'origen de la dedicació pública literària de Joan Oliver, fins al dia abans que em poso a fer la tesi, per entendre'ns. Revistes i diaris. Per tant, vol dir una gran atenció al que van dir els diaris l'endemà o al cap de dos dies de l'estrena de les seves obres. Algunes ja feia molts anys, algunes abans de la guerra. I això ho feia als anys 80. Què han anat dient? Llavors, què vol dir això? Vol dir que vas veient com evoluciona la percepció social de l'autor. Perquè, a veure, el que es deia de Joan Oliver, al començament, que era un autor jove, al final, no era el mateix. Perquè tenia menys obra, perquè era menys conegut, perquè no se li coneixien tots els replecs i també perquè la seva obra era més prima, no estava tan elaborada com la maduresa. A veure, quin és l'àmbit d'aquests diaris i revistes? Això ja depèn una mica de cadascú. Però en el meu cas vaig pensar que era indispensable completament tots els diaris i totes les revistes de Barcelona. Totes. Les que hi havia i els diaris que hi havia en cada una de les èpoques. Perquè, per exemple, l'any 1955 a Barcelona i després del resultat de la Guerra Civil no hi havia, excepte dos o tres diaris, cap revista i cap diari, dos o tres que es mantenien, i prou, d'abans de la guerra. Això és, ho tenim en compte. Per tant, has d'anar veient quins sortien i quins no sortien a cada moment. I en aquest aspecte, l'arxiu històric municipal, que és conegut popularment com el nom de casa de l'Ardiaca, davant de la catedral, em va ser utilíssim perquè allà hi ha guardat totes les publicacions periòdiques de Barcelona. Després, com que el teatre de Joan Oliver va tenir una certa difusió en el conjunt d'Espanya, que es va dir Madrid, per exemple, revistes, diaris. Una altra cosa, com alguna de les seves obres la van passar per televisió, en el circuit català de televisió, en els anys 70, 80, que no existia encara TV3, però sí que existia unes hores de televisió en català després de dinar i hi havia un dia cada mes que feien una cosa que es deia teatre català. Algú no la van passar. Clar, allò no és teatre, allò és teatre televisiu, però també s'ha de tenir en compte. I una altra cosa, hi ha alguna obra de Joan Oliver que en un teatre fet per tot Espanya, en un teatre, en un programa fet per televisió espanyola, per tot Espanya, a començament dels anys 70, 71, 72, 73, 74, que es feia els divendres de la nit en hora de màxima audiència, és a dir, a les 10 de la nit, que ara és impossible pensar. Que es deia, a veure com es deia, Estudio 1, que feien obres completes de teatre, sencera. Jo les recordo, veure-les de molt jovenet, amb 13 o 14 anys, en blanc i negre, evidentment. Hi podies trobar una cosa de Valle Inclán, hi podies trobar Lope de Vega, Tirso de Molina, traduccions al castellà de Molière, de Chekhov, i en algun cas també d'algun autor de teatre
en una altra llengua que el castellà, traduït al castellà, destacat a la península, en el cas de Joan Orbe, per exemple. Clar, què passava? A l'època, l'endemà de la emissió d'un estudi 1, no tots els diaris, però hi havia diaris que en parlaven. Alguns de Barcelona, alguns de Madrid en parlaven. Havia d'haver allà. I llavors, clar, donava peu a una altra cosa. Qui havia fet la traducció al castellà? I una altra cosa, qui havia fet l'adaptació televisiva a partir del text castellà? Tot això obria relacions, obria prospeccions. Clar, això em va obrir el camp a una altra cosa, que va ser el teatre televisiu, que pròpiament no és teatre, perquè el teatre vol dir presència. Si no hi ha presència, no hi ha teatre. Sí, aquí podríem fer una obra de teatre, però si això ho filmen i nosaltres estem aquí fent una obra de teatre i ho passen demà a la tarda i nosaltres no hi som, no, encara que fóssim a la sala mirant, no vol dir que això sigui teatre. Però, en fi, era un substitutori que va tenir èxit, eh? Avui és impensable. Si el veiéssiu ara, que es poden trobar, eh? Quan la televisió espanyola facilita còpies d'aquestes peces que van passar, si les veieu per televisió diríeu que extraordinàriament estàtiques que són. Perquè a vegades de teatre amb molt text i, per tant, quedava com immobilitzat respecte al que es fa ara. On, per exemple, les entrevistes són molt ràpides. En aquella època, fins i tot, si mireu entrevistes, les famoses entrevistes de Soler Serrano a grans autors d'Espanya de l'època, es van passar l'any 77-78, jo i ara a la universitat ho recordo perfectament, vistes avui, en blanc i negre, són converses de més d'una hora. També es passaven hores de màxima audiència el dijous, a les 10 de la nit, i durava una hora una mica passat. Recordo molt bé la dedicada a Pla i la dedicada a Rodoredo, i altres, eh? Octavio Paz i tal. Clar, vist des d'avui, l'entrevista figura que és inacabable. Per què? Perquè el realitzador enfoca l'autor i enfoca l'entrevistador. Enfoca l'autor i enfoca l'entrevistador sense piruetes ni preguntes divertides ni pim, pam, pim. Clar, t'obliga a estar al màxim d'atent durant molta estona. Això avui també seria impensable. Passar una cosa així. S'han mitificat molt les converses de Soler Serrano, locutor i entrevistador, amb aquests vídeos que es poden trobar també fàcilment, però avui no es podria passar perquè no tindria públic. Perquè la televisió ha evolucionat de molt altra manera i ara no puc entrar en això. I bé, tot això ho tenim en l'estat de la qüestió. Segona part. Un estudi biobibliogràfic de l'autor. És a dir, una mena de resum amb bibliografia pròpia de la vida de l'autor. Aquí la biografia com a tal és secundària. Ens interessa en tant que porta a una determinada obra literària. En el cas de Joan Oliver, a la seva activitat com a articulista de diari, com a narrador, com a poeta, i en el nostre cas, en el meu cas, autoteatral. Però què vol dir això? Posar el que podem trobar en una enciclopèdia en absolut? Vol dir que hi ha d'haver una recerca. I vol dir accés, per exemple, si n'hi ha, a documentació familiar. Perquè és fonamental en aquest aspecte una qüestió. De quina família era fill? Per què? Perquè això és context cultural, social i polític. A veure, que Joan Oliver fos fill d'una família, d'una gran família sabadellenca, de propietaris rurals i de grans industrials, amb un avi fundador, un dels fundadors del Banc de Sabadell,
i un besavi, fundador de la Caixa de Sabadell, vol dir alguna cosa, oi? Com vol dir alguna cosa, una biblioteca familiar molt ben nutrida. Com vol dir alguna cosa, que el seu pare fos un relativament bon coneixedor, com a industrial, com a unes certes lectures de la literatura francesa i que estigués subscrit a una revista teatral francesa de gran èxit, que va durar 70-80 anys, que es deia La Il·lustració Teatral. Què vol dir això? Que jo no li veig, com ell reconeix en declaracions personals, La Il·lustració Teatral va ser un excel·lent introductor en el teatre francès. I en concret, quan ho vaig mirar, vaig pensar, mira, ja està. El que publicava La Il·lustració Teatral hi havia una mica de tot. Publicava clàssics, Molière, textos així, però publicava molt Boulevard. Ja està. Després encara una altra cosa, i això em va portar molta feina, però crec que ho vaig encertar. Com és o com era la biblioteca de Joan Oliver? Vaig tenir la sort que la seva filla, Sílvia Oliver, va posar a la meva disposició la biblioteca del seu pare. Per tant, aquesta biblioteca, que era d'ús personal seu, ell, en moments de dificultat econòmica, havia venut llibres per sobreviure en els anys 50, que ho passava molt malament, perquè venia d'una família com aquesta. Venia, però havien passat moltes coses. Havia la mort del pare, encara jove, la guerra civil, la mala administració del patrimoni familiar del seu germà gran, etc. Ell va anar a l'exili, va estar 9 anys exiliat a Xile, va tornar amb la idea de que trobaria el patrimoni familiar i quan va tornar es va trobar amb el patrimoni familiar no extingit, però en vies d'extinció. Per tant, penjat, o bastant penjat. Com sobrevisc? Doncs la manera va ser vendre els llibres bons de la biblioteca que havia heretat dels seus pares. Per exemple, una història del vestit amb diversos volums, llibres de gran il·lustració preciosos, però no llibres d'ús literari. Per tant, en aquest sentit, era una biblioteca fiable, però tenia una dificultat. No hi havia cap mena de relació de llibres. Què vaig haver de fer? Doncs fitxar-la. Tot. Amb l'ajut de la seva filla, que m'anava passant els llibres, anava prenent nota, anava prenent un catàleg. Per què em va ser bé útil? Perquè determinades coses les vaig poder deduir a través de les lectures que havia fet. Això és una mica perillós, perquè un llibre figura a la biblioteca no vol dir que l'hagis llegit. Però, home, si un llibre està marcat, està anotat teu en la teva cal·ligrafia, se suposa que l'has llegit, encara que a vegades es veuen coses increïbles. Però ja és una guia. Naturalment, si trobes un llibre que està per la part de dalt, que no està tallat. Això no es pot fer tant ara, però en aquella època es podia fer molt. Hi havia molts llibres d'abans de la guerra que venien sense tallar, que no està tallat on. I després s'ha de pensar sempre una altra cosa. Pot haver conegut això a través d'altres lectures, d'amics, de coneguts, però la biblioteca, no em vaig equivocar, podia haver sortit malament. En el seu cas, tocava molt. Tocava molt. Per exemple, Joan Oliver va ser un traductor de Chekhov, al català. Hi ha un volum de Joan Oliver, de les obres completes, que es diu Versions de teatre. I allà teniu tot el teatre que va traduir. Chekhov, un Molière en vers i amb rima. D'altres autors, el Jean Lavich, també francès, d'altres, explica una cosa. Joan Oliver no sabia rus. Va traduir a través de traduccions franceses. Aviso. Això, avui dia, no seria admissible. Però a l'època era una pràctica molt i molt comuna. A Espanya es traduïa cosa oriental o semi-oriental, per dir-ho així, amb d'altres alfabets a través de traducció francesa o anglesa, sobretot francesa.
I ell va traduir, que coneixia molt bé el francès. Va traduir. Perquè, clar, les traduccions de Molière al català, conservant tipus de vers de casíl·lab amb rima, vol dir que coneixeu molt bé, eh? Hi ha el seu misantrop de Molière, traduït als anys, a començaments dels 50, que va tenir una medalla de la presidència de la República Francesa a l'excel·lència de la traducció. És una de les millors obres de Joan Oliver. Alguns diuen que la millor, la traducció mateixa. Home, és que la parteix d'una base. Però, esclar, sent un gran autor, conservar-lo, magnificar-lo i donar-lo, diguem-ne, amb la màxima esplendor possible en català, és una obra ímproba. I va passar anys i anys treballant en aquesta traducció. I la va fer magnífica, us la recomano, perquè és una obra extraordinària. Una traducció, bueno, doncs això vol dir alguna cosa. Llavors també va traduir Chekhov a part de les traduccions franceses, perquè coneixia molt bé. Com em vaig adonar de que va traduir a partir del francès, tot i que els textos de citats no ho veien? Perquè a la biblioteca de Joan Oliver vaig trobar unes obres completes teatrals de Chekhov en francès, firmades per ell, que les havia comprat en un viatge a París, perquè hi posava, l'any 1921, que acabaven de sortir en aquell moment. A més, estaven rebregades, perquè ell no tractava gaire dels llibres, i els tractava de qualsevol manera. I es veia que havia passat hores allà, aixecant. Bé, això em va ser extraordinàriament. Amb això, amb aquesta biobibliografia, bibliografia personal, vull dir, ja vaig tenir el panorama en general de la tesi. Què va venir la tercera part? Evidentment, entrar en cada obra, una per una. És a dir, prescindir de la... No, a veure, l'argument me'l vaig fer de cada obra, me'l vaig fixar a part, no per incloure la tesi, el tenia a part l'argument, l'havia fet jo, que fos de la lectura, tan detallat com vaig poder. Per exemple, una pàgina per obra. I llavors, veure amb l'argument i el text davant, veure com anava combinant el que jo volia analitzar. Perquè la meva formació és la formació de la Facultat de Filologia dels anys 70 de la Universitat de Barcelona. I, per tant, la meva aproximació al teatre de Joan Oliver va ser tenir una base d'història literària, de filologia, d'aquestes disciplines. I, per tant, el llenguatge teatral molt més en segon terme. És una de les coses que em penedeixo de no haver fet, de no haver entrat més en la meva tesi, en els aspectes més pròpiament teatrals d'aquesta obra. Ara, també us diré una cosa, hauria estat una tesi inacabable, perquè la meva tesi tenia unes 600 pàgines, més un volum de textos afegits, no publicats. Però bé, això és un afegit o no ho conto. El text de la tesi eren unes 600 pàgines. Clar, si encara hagués entrat en el llenguatge teatral, era una cosa inabastable i més aviat el director em va anar tallant perquè la cosa tingués un límit i vaig dedicar 7 anys. I, esclar, no hi havia tampoc, tot s'ha de dir, les presses d'ara. Ara les tesis s'han d'eliminar en 4 anys. En aquella època anaves una mica més al teu ritme. També per una altra cosa, perquè en aquella època fer la tesi volia dir butxaca teva. No hi havia beques. No t'arriscaves i veies si t'ho podies permetre o no. Per tant, tot tenia el seu pro i el seu contra. Bé, per tant, vaig entrar en això. I després, un cop fet tot això, tot el corpus del teatre, que era la part més extensa de la tesi, perquè era la part interpretativa, és clar, cada obra em permetia anar-me acostant amb tot el que ja sabia a quin model pertanyia aquella obra
que Joan Oliver havia tret d'aquí d'allà de més. I llavors, un cop fet tot això, arribem a la part de les conclusions. De tota la trajectòria teatral de Joan Oliver, què se'n pot treure? En el moment d'avui que estic redactant unes conclusions, en el seu moment, què en puc dir? Com a, diguem-ne, incipient investigador de la literatura o incipient investigador del teatre, què en puc dir? Unes conclusions, naturalment, a partir del que jo havia vist, no puc fer unes conclusions a partir d'una altra. Per tant, he de prescindir de tot el cos anterior a l'anàlisi i cenyir-me només en l'anàlisi. I una altra cosa, la meva lectura de l'obra de Joan Oliver, que és això en definitiva una tesi, què aporta de nou a la percepció del seu teatre? Tampoc aquí no es tracta de fer volar coloms, perquè tot el que dius has de tenir un suport en el text que tu has redactat. A veure, la lectura de la meva tesi va ser molt llarga. Va durar 4 hores i mitja. I la recordo com una tortura, però estimulant. En aquell moment, els tribunals de tesis tenien 5 persones. I la persona que presidia, un gran professor, un grandíssim investigador, va considerar que una de les coses que jo deia, tot i que no era aquesta la meva pretensió, contradeien alguna cosa que ell havia dit sobre Joan Oliver. Ell no havia estudiat pròpiament el teatre de Joan Oliver, sinó havia donat visions de conjunt. Però es podia deduir del que jo deia del teatre, que contradeia alguna de les qüestions generals que ell havia plantejat. I això va provocar els seus més i mig dintre de la correcció. Però, esclar, això va allargar la lectura perquè van intervenir altres membres del tribunal, el director de la tesi va demanar d'intervenir, que ho podia fer, la cosa va anar prenent volum i van les 4 hores i mitja. Va ser tan la cosa tan extrema en aquell moment que normalment la tesi, quan ja ha acabat la lectura, és a dir, quan la persona que presenta la tesi ha acabat, es fa una pausa en què les persones que escolten i el mateix doctorant surten perquè el tribunal es reuneix i pren una decisió sobre la nota que s'ha d'assignar a aquella persona. En el nostre cas, encara faltava estona per acabar, que van tallar perquè algú que poguessin anar al lavabo i prendre un cafè perquè allò prenia, jo veig que estava una mica ja. Però bé, es va acabar, tot se va acabar i va anar molt bé després de la discussió polèmica que hi va haver així i va acabar bé. Després, al cap d'uns anys, es va publicar, el trobareu publicat a les publicacions de l'Institut del Teatre, ja fa molts anys, l'any 98, perquè ja feia anys que l'havia llegit, però va passar anys fins a la publicació, i allà la trobareu. No és la tesi original, la tesi original la tinc jo. Allà en vaig fer una reducció per publicar-la i la vaig deixar en poc més, unes 350 pàgines, amb moltes notes i moltes coses, sí, però perquè fos llegible per qualsevol persona interessada en la literatura o en el teatre, des d'un punt de vista acadèmic, però no només els interessats pel teatre en concret de Joan Oliver, que no calgui tant detall. I, per tant, allà encara ho trobareu perquè la Biblioteca de l'Institut del Teatre hi és. I, per tant, això, esclar, a mi em va suposar un canvi fonamental. A partir d'aquell moment, el meu primer interès va ser el Teatre de Boulevard francès. Per tant, vaig anar a parar una altra cosa. I després, algunes coses que havia vist em van portar, perquè hi ha unes obres menors d'Oliver que tenen alguna cosa de saïment puigcentista, em va portar al teatre català i francès del segle XIX, on després he fet coses. Per tant, la tesi em va ser molt productiva per Joan Oliver i pel teatre català del segle XX, i per mi, com a investigador del teatre francès del XIX-XX i també del teatre francès de la mateixa època que Joan Oliver, una mica anterior. I després he fet
coses en aquesta línia, però la tesi en aquest sentit va ser, és a dir, sense la tesi, això no hi hauria arribat. I esclar, dius al teatre de Joan Oliver, esclar, t'has de dir, perquè no, has d'anar posant subtítols i subtítols, perquè això no pot ser. Però jo crec que una tesi ben feta, i aquí ho vull dir, és això de que sigui ben feta, és més mèrit del professor que la va dirigir, que no pas meu, tot s'ha de dir. Això vol dir una altra cosa, vol dir anar molt més enllà també del tema estricte que tu tractes. I després també hi hauria una altra cosa que vull dir sobre la tesi, sobre les proporcions internes. Jo, un dels aspectes que el professor em va corregir amb més, diguem-ne, severitat, jo tenia tendència a allargar-me i a fer la tesi desproporcionada. Per exemple, a l'estat de la qüestió immensa i, en canvi, d'altres aspectes, una pàgina, dues pàgines. I em va dir, no, la tesi ha de ser proporcional. Allò que hi vols donar especial importància, més ampli. I allò que no tant o no en vols donar tant, més breu. Per tant, has d'anar fent opcions proporcionals. Això, quan ja tenia una part redactada, perquè ell no m'ho va dir abans a veure quin volum prenia, em va suposar una feina de retallar. Però, esclar, tot això acumulat que vaig haver de traure, ho vaig aprofitar després per redactar articles. Per tant, no era feina perduda. No? Sobre aspectes més secundaris, per... bueno, doncs, una altra cosa que vaig guanyar. Per tant, no és feina perduda si l'has fet bé. Ja dic, la vaig fer bé gràcies al professor, eh? Molt més que gràcies a mi. Carai, ja m'he passat. Bueno, jo aquí el que portava són algunes coses que he fet després d'altres autors. Per exemple, en aquest cas, Màrius Torres, que sabeu que és un poeta, bàsicament, va escriure una sola obra de teatre, una de sol, que no s'havia publicat mai i que no s'havia estrenat mai. I em van oferir a la Universitat de Lleida de fer la primera edició. Em vaig encarregar de fer la primera edició l'any 2007. Ara estic en el comitè de les obres completes de Màrius Torres, on també m'he de tornar aquí a preocupar d'aquesta obra des del punt de vista d'una edició crítica. No puc entrar aquí, que és una edició crítica, que és una cosa molt filològica. Us recomano, a veure, us recomano, us crido l'atenció sobre la introducció que vaig escriure. Per què? Perquè la introducció d'una obra inèdita vol dir investigació. Perquè, clar, si és inèdita no coneix ningú. O en tot cas, amics i coneguts que en cartes ne parlen, però de passada. Aquesta obra que respon? Teniu aquí. I aquí hi ha investigació. Vull dir, no és cap mèrit, ho havia de fer. Perquè això era una edició no crítica, però acadèmica. I amb això entro en una altra cosa, que no voldria, hauria de parlar d'altres models, d'altres coses. També us volia donar una bibliografia mínima, tres títols, per iniciar-se en la investigació teatral. El que farem, com que ara no tenim temps, jo els passaré a l'Andrea Pereira i us els pot fer arribar. Jo ara us donaré alguns temes a partir de la literatura o del teatre català que no estan tocats, que poden ser tema de treball de final de grau, de treball de final de màster, de treball de tesi doctoral. Mira, en tinc uns quants apuntats. Primer, la idea de teatre en el noucentisme. Allò que a mi se'm va proposar de fer, encara continua igual. Aquí hi ha una gran figura que dona el to de tot això, que és Eugeni d'Ors. A partir d'aquí, jo crec que dona per més d'una tesi, i per un treball de final de grau o un treball de final de màster, com una primera aproximació parcial de sobres. Una altra cosa, la comèdia dels anys 30 a Catalunya. La comèdia dels anys 30 vol dir de 1930 a Catalunya. Això en formaria part. Es dona un fenomen que no ha estat estudiat. Hi ha una sèrie d'autors
que són d'altres coses que autors teatrals, són narradors, en algun cas, estudiosos universitaris, com un gran estudiós medievalista, Martí de Requer, que en un moment dels anys 70 comencen a fer teatre. Autors que no tenen una trajectòria com a autors teatrals. O Joan Oliver, que comença en aquella època, que era sobretot un poeta, que continua. És l'únic i algun més que continua. I això passa als anys 30. Per què? Què vol dir això? Això ho començo a plantejar aquí. Però el camp per fer és immens, perquè hi ha molta gent. En concret, una senyora que es diu, molt poc coneguda, que es diu Rosa Maria Arquimbau, es deia Rosa Maria Arquimbau, que va escriure en aquella època i va escriure, diguem-ne, ja en la postguerra, moltes vegades guardant perquè no podia estrenar, que és interessantíssim. És un teatre femení amb una particularitat no gaire freqüent a l'època. Un teatre femení irònic i, en alguns casos, sarcàstic. L'Institut del Teatre, juntament amb l'editorial Coma Negra, ha publicat ara, no fa gaire, el teatre complet de Rosa Maria Arquimbau, el seu màxim coneixedor, que és un crític de l'avantguarda que es diu Julià Guillamont. Ja, trobareu allà. I d'altres, Martí de Requer, un medievalista, d'altres. Aquí teniu un camp també que està per fer. Una altra cosa, aquell altre tema que havia de tocar, que encara està per tocar. El teatre de Josep Maria de Sagarra. Jo he publicat coses sobre Sagarra i he fet aproximacions i algun text llarg de gairebé 100 pàgines, però naturalment no és una tesi. Hi ha coses d'investigació, però no és una tesi. I per tant, a la vostra disposició, si us puc ajudar. Tot el teatre, més de 80 obres d'un personatge que no sé com qualificar-lo. Era sacerdot. Es deia Romà com a Mala. Romà com a Mala. El vaig conèixer els últims anys de la seva vida. Tenia més de 80 obres de teatre escrites. Només em va veure estrenat 3 obres petitíssimes formant un espectacle. I per una companyia d'aficionats. I tot el resta està publicat. En editorials importants, 62 publicacions de l'Abadia de Montserrat, etc. Columna. Mai no ha estrenat. Per què això? I té, jo tinc accés al seu fons i vaig conèixer i em va fer marmessó del seu fons. Tot això està per estudiar. No hi ha res. Una altra cosa, si voleu anar a coses més contemporànies, hi ha autors contemporanis, encara relativament joves, que ja tenen al darrere un cos de teatre molt important. Hi ha el cas d'una senyora que es diu Lluïsa Conilla, que és un teatre més o menys d'avantguarda, que és molt interessant, que s'ha estrenat aquí, s'ha estrenat en castellà, s'ha estrenat a molts països d'Europa, en alguns casos també a Sud-amèrica, Lluïsa Conilla. També trobareu un conjunt de les seves obres a l'Institut del Teatre, en edició conjunta amb l'editorial Coma Negra. O, per exemple, si voleu entrar en el teatre, diguem-ne, d'avantguarda, que en podríem dir l'avantguarda clàssica, Joan Brossa. Hi ha textos sobre Joan Brossa que són fruit de tesi, però ataquen més, entren més en la poesia de Joan Brossa que en el teatre, que ell en deia poesia escènica. Però toquen més la poesia estricta que la poesia escènica. Per tant, aquí hi ha un camp per córrer enorme. I podria parlar tant de l'avantguarda com de les últimes tendències, com de coses històriques. Hi ha un munt per córrer. Si en algun moment, en el futur, voleu fer alguna tesi, treball de final de grau, treball de màster, i necessiteu que jo us orienti, us faciliti coses, ho faré encantat a través de la professora Andrea Pereira. I una altra cosa, en el cas concret d'Horts, tinc fitxat, és a dir, sé on s'han de trobar una gran part de les seves glosses teatrals. Només falta investigar aquelles glosses que va publicar en castellà quan ja era a Madrid i havia marxat de Barcelona, però les catalanes estic fitxades, perquè en un moment determinat vaig pensar que ho faria, però no vaig poder fer i, evidentment, no seré etern. I, per tant,
és una feina que no em plantejo i que poso a la vostra disposició si voleu reaprofitar. Per dir-ho d'alguna manera, és el començament d'un treball de màster o de tesi. Ho deixo aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i no sé ja si tenim temps, perquè són pràcticament les 10. Sí, no tenim gaire temps, però no sé si... Bé, moltíssimes gràcies, sobretot per la teva generositat, perquè he trobat que has explicat coses interessantíssimes i que de ben segur el dimecres doncs, recuperarem. Jo sí que et volia fer una pregunta, tot i que queda un minut, sí. Però si no ja te la plantejaré per correu. I... Però és bàsicament sobre la traducció, perquè tu has parlat, per exemple, de Joan Oliver i del teatre televisat que se m'ha fet, entenc que en castellà, sí. O no només en castellà, va ser en català, aquest teatre. I aleshores m'agradaria saber, perquè com que estem estudiant la traducció i la idea dels polisistemes, quina és la recepció que es va fer des del sistema literari, podríem dir, o cultural espanyol de les obres de teatre d'Oliver? Perquè, clar, s'entén que hi ha una certa subordinació, podríem dir-ne, cultural i literària sí. de la literatura catalana a la sí. castellana. No? I, per tant, quina va ser la recepció o la lectura que se'n va fer? Molt escassa. Bàsicament, la recepció va ser d'algun programa d'Estudio Uno, que una peça, que és probablement la més important d'Oliver com a autor original, bueno, ell, si ell ara fos aquí i m'hagués sentit que jo parlo d'ell dient com a autor original, m'hauria dit autor, d'original res. Perquè ell deia que no existien autors originals, que no hi havia creadors, que hi havia, per dir-ho d'alguna manera, codiners que a partir de coses diverses, preexistents, feien obra. Això s'ha de dir. I per tant, per això donava també tanta importància a la traducció. Hi havia un fons comú de temes que eren arreu del món i que, per tant, es tractava d'una feina d'aproximar això modernament, originalment o en traducció, als lectors i espectadors d'arreu del món. Ell ho entenia així. Per ell, arreu del món volia dir el món occidental. També s'ha de dir això. Bé, la recepció en castellà va ser escassa. Per què? Perquè hauria pogut ser més bona, malgrat les limitacions de l'època, si hagués tingut continuïtat. El no tenir continuïtat va quedar com una anècdota. I, per tant, va ser... En canvi, el teatre que va estrenar en els anys 60-70 a Barcelona va tenir una molt bona recepció. Per què? Doncs perquè era un poeta molt respectat, que, a més, en aquell temps, diversos cantautors d'allò que se'n deia la nova cançó catalana havien agafat poemes seus per musicar-los, perquè es podien interpretar subrepticiament com a atacs dissimulats al franquisme, el van fer un poeta molt popular, i a vegades potser es jutjava més aquest aspecte en la recepció de l'obra que un altre. Van ser molt ben rebuts a Barcelona. Ara, a nivell espanyol, realment molt precari, perquè, bueno, perquè no passava de ser una anècdota. Ara bé, també vull dir que aquest volum publicat per Proa, que es diu Versions de teatre, que és un volum gruixudíssim de tot el teatre traduït per Oliver, és excel·lent, particularment les traduccions de teatre francès, tres obres de Molière, i les de Chekhov. En la mesura que donem per bones les traduccions franceses, són excel·lents. Les altres potser són més precipitades, però Chekhov i Molière són... Ah, i Lavitch també. Són traduccions de primera que es poden fer, evidentment, estudis lingüístics, es pot a partir de la translació, i en el cas, hi ha un cas, que és Bernard Shaw, que ell va traduir precisament Pigmalió. Però en aquest cas no va fer una traducció de Pigmalió, va fer una cosa més que una traducció, va fer una versió. Què va fer? Va traduir Pigmalió de l'anglès, però en va fer una adaptació a la Barcelona dels anys 50. I, per tant, el que lloc en la peça original surt, és a dir, apareix a la sortida, per exemple, una primera escena, a la sortida del Covent Garden de Londres, aquí, en la versió catalana, és a la sortida del Palau de la Música. Em va fer una adaptació, una qüestió a preguntar-se, per què em va fer una adaptació? Doncs, moltíssimes gràcies. Sí, ho dic perquè, sí, sí. Clar, podia haver traduït i no, va fer una adaptació. Per què? És un motiu.
Moltes gràcies, perquè tots aquests temes realment els tractem, de les reescriptures, les adaptacions, estudiem la traducció no només com una traducció literària, sinó des del punt de vista de la versió i també la importància que juga el paper de l'autor, perquè en el fons, bé, no entrarem en detalls, no? Però per exemple, si va guanyar la medalla de la República Francesa, no? També es podria considerar com una obra, entre cometes, no? del mateix Oliver, en el treball lingüístic i literari que hi ha al darrere, no? Jo el recordo, això, la medalla, que el teníem un quadre marcat al seu despatx quan jo vaig començar i ja era morta. Però tinc molt la sensació d'haver-lo conegut i no el vaig conèixer. Amb un quadre, la medalla ja posada d'or, i de Monsieur le Président de la République Française, a Monsieur Jean. I feia una cosa per la traducció, la versió de Molière. Una altra cosa, ja que, com a traductors, perdoneu, aquests autors que he parlat dels contemporanis catalans que estan en plena producció ara, per exemple, aquesta senyora, la Lluïsa Cuniller, en Sergi Belbel, en Jordi Galceran, el del mètode de Gronholm, aquests senyors han estat traduïts al català, a l'anglès, al francès, a l'alemany, perquè se n'han fet muntatges arreu. Per tant, com a traductors, mira, aquí teniu una feina. Sí, sí. Doncs... Per tant, en aquest cas del català, a l'alemany, a l'anglès, al francès... Doncs moltíssimes gràcies, Miquel. Ara suposo que ja heu d'anar a la classe que teniu, que ja feu una mica tard. I bé, recuperarem tot el que heu explicat el dimecres i moltíssimes gràcies també per haver vingut. Moltes gràcies.